Acció! M'agrada quan vam upar el peix i li vam veure les parts de dintre i li vam obrir les brànquies i també quan li vam veure el cor. M'agrada quan vam fer aquella llavor falsa i inventada que era molt xulo i molt... M'agrada quan vam posar-hi colorants al iogurt i tenia un gust diferent, perquè eren colors diferents. guai. M'agrada quan li vam treure el... A veure, com se deia? El lleó, com se deia? El DNI. El DNI dels espinacs. I llavors... Vam veure com posàvem i ja està. M'agrada quan vam posar colorant als iogurts i ningú sabia de quin era el gust. I em va agradar perquè tenia un sabor molt bo. M'agrada quan van dissecar el peix perquè vam descobrir on estaven col·locades les parts exactes del peix, com es deien, i era educatiu perquè així sabrien coses des dels animals. M'ha agradat quan vam fer allò dels gustos i anàvem per grups i anàvem fent i teníem que provar els gustos de les patates, de la marmelada i per quina part li tocava el gust i també quan vam passar en parelles i teníem que el company ficar-li el dit a la marmelada i que ho provessin ell mateix. M'agrada quan vam estar la Marta ens va donar uns iogurts, llavors li van ficar colorant i semblava per exemple, si li fiquéssim un blanc, li fiquéssim un colorant de color verd, pues semblaria de menta o coses. Però el gust no era del color, semblava però no era. A mi m'agrada quan vam ficar un paper a una safata i va aparèixer l'arc de Sant Martí. Em va agradar quan vam obrir un peix i vam agafar el cor i vam veure el peix per dins. A mi em va agradar quan vam veure aquell peix, el vam veure per dintre i el vam ficar el dit per la boca i
I van anar a rescurar els peixos. Ai, tot A mi em va agradar quan vam plantar les llenties i doncs va créixer una planta i la vam mullar amb aigua i ja està. Tema 1, acció. M'agrada quan vam fer un experiment de pastanagues i jo i la Lucía érem un grup i no me'n recordo. Que vam tallar una pastanaga per la meitat i després, al cap d'un dia del següent divendres, ens va créixer. Ja està. Ja està! M'agrada quan estàvem provant els gustos del iogurt, li ficàvem un colorant i provàvem i ens menjàvem una cullerada i em va agradar molt perquè estava boníssim. Ja està. M'agradava quan estàvem trencant una cosa del DNA i ho vam aconseguir. Ai, i vam trobar el DNA i ja està. A mi m'agrada quan vam fer la llavor perquè ens vam inventar una llavor i vam agafar moltes coses per decorar-la. Acció 2. Em va agradar molt quan vam fer les espinacs perquè estàvem picant en els espinacs i cada cop hi havia més suc i li havíem de posar alcohol. Ja està. Em va agradar molt quan vam posar un CD al costat de la llum i sortia un arc de Sant Martí a la pissarra i el que vam descobrir era quan rebotava la llum al CD doncs sortia un arc de Sant Martí. A mi m'ha agradat quan vam fer la llavor perquè vam agafar molt el material i li vaig fer un coet, però no funcionava de res. A mi m'agrada quan vaig obrir el peix i vaig veure el cor com minigambes i brànquies. Em va agradar l'experiment que posàvem colorants al iogurt i inventàvem sabors diferents. Em va agradar molt quan vam posar uns colors a un iogurt i llavors doncs vam provar i llavors doncs feien gustos diferents. I a mi em va agradar molt quan vam posar colorant en els iogurts i els vam provar i eren gustos diferents i estaven molt bons. Què t'acabes? M'agrada quan ficàvem el llevat en el tub
i ficàvem un globus i es inflava. M'agrada perquè vam provar els gustos de diferents coses i les vam tastar. Em va agradar quan ens vam inventar unes llavors i ficàvem moltes coses. M'agrada quan vam fer un mòbil amb un fil i 2 iogurts i podíem parlar. M'agrada perquè els avis, perquè si estan contents. Julieta, has d'explicar el que t'ha agradat d'experiments. Sí. No el del cap de setmana. El que t'ha agradat d'experiments. Amb la Marta. Quin experiment t'ha agradat més, Julieta? Els experiments. Sí, però... Quins? Quins? El del iogurt? O el dels espinacs. O el del globus o... Jo, mira, he triat el del iogurt, volia el de les espinacs, però com no sabia com explicar-ho, he triat el del iogurt. Acció. M'agrada quan la nostra mestra, la Carlota, ens preparava un iogurt amb colorant i nosaltres ens tapaven els ulls i havíem d'endevinar quin gust tenia. Llavors van anar passant molts tipus de iogurts i havíem d'endevinar els gustos que tenien. Llavors ens tapàvem el nas i així no sentíem l'olor. És que m'he quedat parat, no sé què dir. Quan la Marta, la nostra mestra, ens va dir que ens teníem que passar una ploma per al cos i després ens teníem que dibuixar nosaltres i la part que ens notava més la ploma, les pessigolles, la teníem que dibuixar més gran, la que notàvem menys la teníem que dibuixar més petita. M'agrada quan vam fer les ulleres de 3D perquè vam tenir un full amb unes ulleres 3D dibuixades, les vam retallar i als ulls vam posar un ull vermell i un ull blau. Llavors, després amb 2 colors vam dibuixar una cosa i amb les ulleres les vam veure mogudes. A mi m'agrada quan la nostra mestra Marta ens havia agafat un disc, ho posava al sol i havia fet una quiris i ens havia fet una foto. A mi la nostra professora Marta ens va dir que ella va ficar suc d'espinacs i pinya o alguna cosa així i va sortir l'ADN. Acció!
trobar musclos al cor, l'estómac, la bufeta natatòria i altres coses. A mi em va agradar quan vam agafar un bolet i miràvem des del microscopi i també amb una lupa. A mi m'agrada quan mirava al microscopi y cuando abrimos el pez y la lupa cuando estaba mirando. I acció! A mi em va agradar quan vam obrir un peix per dintre, que el vam treure l'ull, el cor i el vam partir per la meitat. A mi em va agradar quan vam agafar una cartolina negra, la vam ficar a l'aigua amb pintaungles i la vam posar al sol i quedava colors com les de Sant Martí quan s'assecava. A mi em va agradar quan vam agafar iogurts i vam posar colorant i els vam tastar. A mi em va agradar quan vam plantar unes llavors i llenties i les vam regar perquè creixessin. Acció! A mi em va agradar quan vam fer com una mena de cartolina, no? Que li vam ficar alguna cosa que tenia com tots els colors de tots els animals, com la papallona. A mi em va agradar quan vam disseccionar un peix i vam treure el cor, els ulls i tot. A mi em va agradar quan vam fer una cosa d'uns iogurts que li ficàvem colorant i havíem de saber els gustos. I m'agrada Estefano, si tires per la tele no em diràs res. Què? M'agrada I jo? Què era això? Te'n recordes? Què van dir? Llenties? Llenties. Per què? Per què? Perquè Llibres? Nova. Claqueta 1. M'agrada perquè quan vam ficar colorant els iogurts i havíem de trobar els gustos de cada iogurt i llavors els havíem de provar i saber de què era. A mi també em va agradar els iogurts perquè quan li ficàvem colorant teníem que endevinar de què era i perquè el colorant, el color semblava que sigués aquella cosa, el color semblava el que sigués. I llavors el color enganyava perquè, per exemple, pot ser de maduixa i el color era verd. Em va agradar quan vam fabricar unes ulleres 3D, pintàvem en vermell i blau i llavors semblava que es moguessin. Em va agradar quan vam disseccionar el barat i li vam agafar coses amb la pinça.